Hola, què tal? Com esteu? Jo estic ací, confinat dins de l'Institut Valencià de Cultura. Bé, avui és el Dia Mundial del Teatre, però sense teatre als teatres. Malgrat això, volem celebrar-ho oferint-vos un fragment del missatge que enguany ha escrit el dramaturg Shahid Nadem i que serà llegit per una actriu valenciana universal, Teresa Lozano. Ànim, força i espere, desitge que ens veiem prompte als teatres. El nostre planeta s'enfonsa més i més profundament en una catàstrofe. I ja es poden sentir les pulsacions dels cavalls dels quatre genets de l'apocalipsi. Però hem de reomplir la nostra força espiritual. Hem de lluitar juntes i junts contra això. El teatre té un paper noble per dinamitzar i mobilitzar la humanitat per aixecar-se del seu descens a l'abisme. El teatre pot erigir l'escenari, l'espai de la representació en alguna cosa sagrada. Al sud d'Àsia, els artistes toquen amb veneració el terra de l'escenari abans de xafar-lo. Una tradició antiga de quan allò espiritual i cultural s'entrellaçaven. És hora de recuperar aquella relació entre l'artista i el públic, el passat i el futur. El fet teatral pot ser un acte sagrat i les actrius i els actors poden convertir-se en els avatars dels papers que s'exerceixen. El teatre eleva l'art d'actuar a un pla espiritual més alt. El teatre té el potencial d'esdevenir un santuari i el santuari un espai d'actuació. Molta força, molt d'ànim i ens veiem als teatres.